Mireu com estem tancant ja tota la rotllana, ho veieu? Estem tancant la rotllana. Això vol dir que hi ha participació, està tot ple, vale? Ara pararíem. Avancem. Tres de cara. Un, dos, tres, cinc. Un, dos, tres, avançar. Un, dos, tres, de cara a la parella. Un, dos, tres, avançar. Un, dos, tres, de cara. Un, dos, tres, avançar. Anem a explicar la farem tot, stop, avançar. Farem 8 punts de bal. Normalment comencem tot sí. O sigui, fent... Sí, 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 un, dos, tres, abajo. Un, dos, tres, abajo. Un, dos, tres, abajo. Y ahora con la izquierda abajo, volta y volta. Un, dos, tres, un, dos. El peu de abajo, cada uno saca un peu. Y maté, abajo. Un, dos, tres, abajo. Pues mira, fa anys ja que se fa l'Ebre Folk. I a Montes enguany mos van acomiadar a prendre el ball de coques i a ballar-lo aquí de forma popular. Ah, bé, fantàstic, ha col·laborat gent menuda i gent gran, llavors, bé, el que sigui tot popular, doncs fantàstic. Penso que tot el que sigui fer participar la gent del poble com una cosa tradicional, cultural, que se ho senti en seu identitari, doncs això no té preu, penso que cap aquí és on hem d'anar. Per això ho valoro molt, sí. Un, dos i un, dos. Acaba la gralla, continuem tancant. I última, fora la gralla, parem, mirem a la parella. I l'última, acaba accelerant.
Bueno, ara hem vingut aquí a aprendre a ballar al Ball de Coca, d'aquí de Móra d'Ebre, que ens van invitar a veure si volíem vindre i sempre estem a punt per a festes de balls de jota d'aquí de les Terres de l'Ebre. I ho vam acceptar i hem pujat i hem après. Primer hem fet un taller per aprendre una mica com anava el ball, és la primera vegada que el ballem, i hem acabat ja ballant en plan exhibició. Quina valoració feu? Sí, no, molt bé, perquè el que és ball i jota d'això, a nosaltres ens encanta. I el ball aquest, tot i que per nosaltres era nou, molt bonic, molt bé, comença molt calmat, i el clàssic de la jota, en acabat se va animant, i s'anima el ball, i anima els balladors, molt bé. Què és el ball de coques? Bona pregunta. El ball de coques, o què era, millor dit? Què era el ball de coques? El ball de coques era un ball de plaça que havia tota aquesta part, diguem-ne, de la ribera, de la Terra Alta, i que aquí a Móra, doncs, des de feia uns anys, s'havia intentat recuperar, seguint un poc la dinàmica que havia a la comarca de recuperar la jota. El tema és que la proposta que vam plantejar aquí a Móra, amb el grup d'amics de la jota de Móra, era recuperar el ball de coques d'una versió, diguem-ne, més antiga. I és el que hem fet avui, recuperat la versió, diguem-ne, que va desaparèixer a principis del segle XX, que incloïa el cap de ball, la jota i el bolero. I era un ball, diguem-ne, de tipus social, on la gent participava seguint un rang en aquella època. Què vol dir? Que la gent havia una subhasta de coques, penseu que la subhasta de coques es pagava els músics, es sufragava la festa, i aquell que més pagava per la coca tenia dret a eixir el primer o a fer la primera ballada. I és això el que hem volgut rememorar, recordar avui, i sobretot amb una intenció de que quede ja per a sempre i que la festa de Sant Antoni, que és la festa més representativa pel que fa al ball de coques, doncs se puga ballar. Per això s'ha convidat una sèrie de gent de diferents localitats de la comarca, que també són balladors de jota, perquè vegin també aquí a Móra que en altres pobles la jota és viva, el ball de coques es practica anualment i que és una pràctica que jo crec que cal recuperar. L'activitat en concret, excel·lent, no? Per això que t'estic dient de la rebuda de tanta gent, no només participants del campus, sinó gent vinguda d'altres localitats, acabo de veure ara gent de Caseres, gent de la Ràpita, gent d'Amposta, gent de Tortosa, i la valoració del campus en general, més que positiva. Enguany jo crec que ha sigut un esclat de participació, sobretot d'alumnat, sobretot de versadors, ha vingut gent de Barcelona, rapers, que ha sigut un encert, la veritat, cantadors de Menorca, cantadors de Mallorca, versadors de les Terres de l'Ebre, també del País Valencià, i jo crec que cada any guanya l'Ebre Folk. I un encert també, els llocs que hem triat últimament, com la plaça de Dalt, perquè és un marc, jo crec que incomparable, perquè tenim negocis, tenim restaurants, tenim una gelateria i la gent també es pot refrescar i gaudir de la festa fins a última hora de la nit. Say it.